Bon dia, bona tarda, bona nit i bons títols que estem guanyant a pretemporada. Bones sensacions també, les que comença a deixar l'equip a la gespa. No ens il·lusionem, no ens passem, però la visió tan negativa que teníem fa una setmana gairebé tots, penso que comença a desaparèixer. Aquí comença un nou programa, aquí comença Els Cunyats de Montilivi. I de què parlarem avui? Avui, com no, farem el postpartit del trofeu Costa Brava, que ens ha deixat el segon títol de pretemporada. Títols menors, però títols. Aixecar, matar i sempre està bé. Ojo, Copa del Rei, que anem. Què parlarem també? Parlarem de les possibles sortides, molts noms que han sortit. Miguel sembla que està gairebé fet. Francès, Antal, Justin, molt nom per sortir. Ho parlarem una miqueta, parlarem de les últimes informacions que estan sonant per Twitter, relacionades amb el mercat de fitxatges, qui arribarà, qui no arribarà, en què s'està centrant el club, on volen posar la pasta. Ho parlem en un moment. Comencem per les sortides. Ens venim aquí a l'oficina per començar de les possibles sortides. Cap confirmada, però tenim diverses que estan ja gairebé fetes, sembla. Estem a dimarts, jo crec que abans de dijous, 3 de les que parlarem estaran fetes. Veurem si no cau alguna aquesta mateixa tarda. Comencem amb els nostres amics de Mirandés. Els nostres amics de Mirandés, us hem de fer un dinar de germanor i el que faci falta, perquè tot el que va allà torna molt crescut, amb una passa endavant considerable, tema que ve a part. Què tenim? Tenim que Mirandés vol cedit a Antal i a Justin. Tema del central. El tema del central és el que veig una miqueta més no tan a favor. Al final Antal jo crec que podria ser el 5è central d'aquesta temporada, però sí que és veritat que amb l'edat que té necessita jugar molt i poder ser el millor, encara que nosaltres com a quart i 5è central hàgim de comptar amb el David López i la seva edat. Però bueno, em donaria més confiança en Antal, però sí que és veritat que de cara al jugador i de cara al futur del club en si, segurament el millor per Antal és que surti, que es foguegi, que jugui, la segona divisió és molt llarga, que es jugui 30 partits i que demostri del que sembla que està fet. O sigui, per mi aquest noi ja la temporada passada quan va jugar un parell de partits va agradar moltíssim. Manques de joventut, lògicament, però va agradar moltíssim. Extrem, Justin, mateix cas que Joel Roca, jo el veig per quedar-se primer equip, per tenir minuts, però sí que és veritat que aquest any mig del camp i extrems els tenim molt ben coberts, llavors aquest sí que el veig claríssim, que ha de sortir, que ha de buscar minuts, i quin millor puesto que el Mirandés. Mirandés ja ens ha tornat Joel Roca, Déu-n'hi-do Joel Roca, després parlo d'ahir, en el postpartit. Brutal, com ha tornat, brutal el creixement que ha tingut. Esperem que amb Antal i Justin, si es confirma que van allà, passi exactament el mateix. I ara anem amb la venda més desitjada i més que desitjada, poder també necessària de cara al club. Miguel Gutiérrez, sembla que ho té fet amb el Nàpols. Parlen d'uns 20 milions, 50% està al Madrid, són 10 milions els que ens queden, que sembla que és el que desencallarà una miqueta tot el gasto fort que es diu que s'està guardant. O sigui que la pasta anirà pel davanter centre. Em sembla molt bé, al final sempre s'ha dit, el davanter centre és on s'ha de posar els calés, però no ens oblidem del mig centre. Això sí que crec que és clau, però bueno, confiem en el treball del club. Com deia, Miguel gairebé ho té fet, sembla que s'hauria de fer oficial aquesta mateixa setmana. El Nàpols, pròxim rival nostre, per cert, o sigui que poder aquest cap de setmana ens enfrontem amb ell. Però bueno, serà divertit, Joel Roca no, perquè cau a l'esquerra. S'enfrontaria a Víctor Sigankov. Bueno, veurem com va la setmana. Continuem amb sortides. Francés es veu que se li està buscant sessió. L'arribada d'Hugo Rincón per lateral, amb Arnau, que si surt Miguel espero que no surti. Central, si ve Vitor Reis, amb Crechi, David López, Blin.
Bueno, sembla que se l'està buscant sessió francès. Jo aquesta sí que no la veig gaire clara, però bueno, tinc molts dubtes del que puguin donar tant David López com Blind. Jo Blind el considero central. El que està fent ara al lateral esquerre ho està fent molt bé, però no deixa de ser un parche. Aquesta posició sí que l'hem de reforçar com sigui. A veure, Francesc es veu que té diversos equips darrere, Alavés i Elche de primera. Alavés es veu que vol opció de compra. Això sí que jo no ho faria, opció de compra en cas de permanència. Jo Francesc no el voldria perdre. Encara és un tio jove, encara és un tio... A mi m'agrada molt com juga, comença a donar molta seguretat i crec que si jugués amb més confiança, que és el que no ha tingut aquí des que va arribar, aquest noi és un tio molt, molt vàlid per un primera de mitja taula, que al final és el que volem ser. Veurem, també a segona zona Saragossa, poder hi sí que apreta per anar allà, va venir d'allà. Veurem com acaba. I amb això deixem les sortides i passarem a fer el postpartit del Costa Brava. Vinga, som-hi amb el postpartit d'aquest Girona Wolves que ens ha portat el retorn de Santi Bueno. Quin plaer tornar a aplaudir aquest noi a Montilivi. Començaré dient el que tots tenim al cap. Temporada 25-26, portem 2 títols. Portem Copa Catalunya, portem Costa Brava, Copa del Rei, vamos a por ti. Vinga, no. Bueno, sempre està bé aixecar títols, aixecar metall, proclamar-te campió d'algú, sempre l'autoestima. I ahir molt important, el nostre estadi, tornada al nostre estadi. I bueno, un partit força interessant, força maco, la veritat, em va agradar. La segona part sí que, bueno, els últims 10 minuts vam estar massa collats, però bueno, en línies generals ja vaig veure un partit força interessant. Força interessant amb la... que vaig comentar, no sé en quin postpartit va ser, no? La idea de Mitchell es manté 100%, sortim tocant, no hi ha pilotada amunt, tocaves de darrere, construir amb paciència, bé, força bé. Força bé perquè a més aquest any aquesta paciència, aquest toc, aquesta creació amb calma de jugada i tal, li anem a incorporar el factor Joel Roca. Factor Joel Roca, el desequilibri que ens dona aquest noi, jo crec que l'any passat no els donava cap extrem. Víctor ni estant bé té aquest desequilibri, Víctor és més posicional. A Víctor jo crec que li pot ajudar molt l'arribada d'Hugo Rincón, per exemple, perquè un lateral carriler profund a ell li ajuda molt, perquè ell tira molt cap al centre, llavors aquest desborde de banda amb Víctor no l'hem tingut mai. No l'hem tingut mai, inclús el Mitchell moltes vegades, ahir a la primera temporada en Víctor recordo que estava molt capficat en fer-lo jugar més al centre, perquè per la seva qualitat ell el veia més de mitja punta, més centrat, més que d'extrem. Al final ha acabat jugant amb molta mobilitat, però jugar més posicionalment a la banda, però tira molt cap al centre. Llavors la incorporació d'Hugo Rincón jo crec que ens pot beneficiar molt perquè Víctor sigui més decisiu en els partits, no? Al final la jugada del gol contra l'Alavés, per exemple, al final va ser això, va ser una jugada per banda, que Hugo Rincón dobla a Víctor, Víctor li posa, Hugo Rincón molt bé, molta visió, no es precipita, aixeca el cap, mira, veu com Ribas brilla i li posa, i és un gol molt maco i que pot definir molt el que ens pot passar aquest any. Amb aquesta parella Hugo Rincón-Sigankov, esperem que no surti l'ucranià, ens pot donar molt aquesta jugada. Jo crec que Hugo Rincón és un tio molt profund, un lateral molt profund. I bueno, aquesta jugada pot ser un segell d'aquest any. Veurem. Joel Roca, top, com ha vingut aquest noi, o sigui, és brutal, ja he dit, del desborde que ens dona. El gol és un gol de crack, un gol d'autèntic crack. Molt bé, molt intel·ligent a més, perquè tampoc no es capfica, no és allò que ell ja tingui la idea de que ha de desbordar i d'arribar a línia de fons i faig com sigui, no, ell si veu que no pot,
Doncs mira, cancel·lem, tornem jugada, reiniciem, pilota enrere i tornem-hi. Molt bé, Joel Roca, m'agrada molt. A més, un tio que, bueno, que sua la samarreta, un tio que, bueno, que ens aporta aquell orgull gironí, no? Que no sigui només la frase. Tenir algú de la terra, tenir algú que ha crescut amb aquesta samarreta, doncs aporta coses que un altre que vingui de fora, casos molt excepcionals, Estuani, no t'ho donarà pas. Vale, bueno. Tornem-hi. Yangel sempre està, Yangel ni el numeraré, Estuani ni el numeraré, sempre estan, impressionant, porto la segona part, espectacular. Aquests tres són una altra història. Vull destacar Esprilla, l'actitud amb què ha començat la temporada, com la mantingui durant tot l'any, aquest és l'any d'Esprilla. O sigui, la jugada que pera i la pilota i baixa fins a la frontal de la nostra àrea per recuperar-la, això l'any passat no l'hagués fet ni de conya. Llavors, si la seva qualitat, el seu bon xut, perquè té un cacau considerable, que per desgràcia encara no l'hem vist a Montilivi, però té un cacau, li fot una gardela a la pilota considerable. Li afegim aquest sacrifici, aquesta passió, aquestes ganes de suar la pilota, aquestes ganes d'agradar, pot ser el seu any, i pot ser que més d'una paraula que vam dir tots, perquè absolutament tots, l'any passat deia, ens l'haguem d'empassar, però bé, i quines ganes que tinc d'empassar-me coses que jo mateix he dit d'aquest noi, I, bueno, com a top, com a positiu diré Daley Blind. Daley Blind jo li he fotut molta canya pel tema de l'edat. Daley Blind, jo és un tio que el valoro molt per l'experiència, perquè posicionalment, tàcticament, és un tio superintel·ligent. És un tio, ha arribat a ser, és un jugador top a Europa, no ens enganyem, va arribar a ser un jugador top a Europa. Ara està en el moment que està de la seva carrera, hi ha coses que ja no la pots donar simplement per edat, però el gol de Joel Roca, l'esprint que es fot ell, jugant de lateral, l'esprint que es fot ell per arrossegar la defensa i obrir-li el pas a Joel Roca, crec que poc s'ha parlat d'això. O sigui, l'esforç que fa aquest tio, amb l'edat que té, per fotre aquell sprint, sí que és veritat que parlem del minut, no sé si era minut 10, minut 15 de la segona part, però es fot un sprint considerable, I al final la genialitat és de Joel Roca, però clar, Blind li arrossega un defensa, que és el que li fa, li allibera la zona perquè pugui fer anar-se'n cap endins i aquell xut espectacular que fot en Joel, no? I bueno, això per mi les parts positives. Dels nous poc es pot dir, la veritat. Lemar va sortir, no sé quin minut era, se'l va veure més aviat poquet. Bueno, se l'ha de veure més minuts i a veure què dona. Hugo Rincón també, per desgràcia, aquell cop en l'ull, a la cara, al nas, no sé, no he llegit, la veritat, el va fer haver de sortir del camp al poc temps d'haver entrat, no sé si va aguantar 20 minuts o una cosa així, però sí que és veritat que se'l va veure molt profund, és un lateral molt profund, com feia molt de temps que no teníem a Montilivi. O sigui, jo crec que des de Jan Couto no teníem un lateral tan profund. Arnau ha arribat molt sempre, però més per dins. Miguel també ha arribat molt, no tan sovint poder, però també bastant per dins. Però allò a línia de cal tan profund, jo feia des de Jan Couto poder que no veia un lateral pujant d'aquesta manera a les bandes de Montilivi. Veurem bones sensacions amb Hugo Rincón, bones sensacions amb l'equip en general. Ens falta un davanter, perquè quan va marxar Estuani va ser una mica drama tot. Ens falta un mig centre, un jugón allà al mig, el nostre Aleix Garcia d'aquesta temporada. Veurem què té preparat el club. Es diu que la pasta està reservada pel davanter, perfecte, però a part d'això, mig centre ha d'arribar sí o sí. Veurem com acaba. Estem a principis d'agost, 10 dies per començar la Lliga. I bueno, fins aquí ho deixarem per avui. Que sí faré petita reflexió meva de cada programa. Avui, si em seguiu a Twitter, ja sabreu per on aniran els tiros. L'estat de Montilivi,
Jo entenc que som un club petit, jo puc entendre que més seients poder no fa ni falta. A veure, jo sí que faria poder una miqueta més, no sé, anar a buscar uns 16, 17, 18.000, però el que sí que ja considero que comença a ser un hàndicap molt fort és tot el tema de serveis en si, de que les 10.000, 11.000, 12.000, 13.000 persones que anem a veure els partits tinguem un mínim de comoditats, un mínim de comoditats en quant a anar a uns lavabos en condicions, no unes barraques, uns mínims en quant a que si vols veure alguna cosa no hagis de fer 30 minuts de cua, 40 minuts de cua. O sigui, ahir vam donar una imatge força lamentable, jo tenia una família d'holandesos davant, jo estava preferent, i bueno, la cua de preferent del bar de preferent, qui no ho sàpiga, el bar de preferent està a la cantonada sota del marcador, més o menys, aproximadament allà. La cua preferent arribava, o sigui, anava cap al camp, cap a la graderia, i girava i arribava fins a la línia de mig camp, més o menys. Al minut... Sí, no, abans de començar el partit ja estava per aquella banda, a mig de camp, aquella alçada, i va acabar el primer bar i continuava a mitja alçada. I en tot el descans la cua continuava a mig camp. Llavors, lamentable, els holandesos parlaven més de la cua del bar que del partit en si. Ovacionaven a Blin cada cop que la tocava, però, bueno, llavors, tornem a lo de sempre. O sigui, jo puc entendre moltes coses, jo puc entendre límit salarial per fitxatges, jo puc entendre que s'està fent una ciutat esportiva, jo puc entendre moltes coses, però al final estem abandonant poder una cosa clau, que és que la gent que vagi a Montilivi que se senti còmoda. Jo vaig convèncer la dona i els fills per anar, els nens, i clar, els nens van sortir dient papa, jo no vull tornar. Això a mi, que m'estimo molt al club, em fa molt de mal, perquè a mi m'agradaria de vegades poder anar amb els nens, de cedir el meu seient com a abonat i agafar entrades a gol per anar tota la família junt, que si, alguna així, no? I clar, els nens és que no volen anar. Per què? Perquè el servei sempre és hòstia, és que el lavabo no, mira, intenteu aguantar una mica que ja queda poc. Els bars, papa, tinc set, hòstia, bueno, al final haurem d'anar amb la nevareta com qui va a la platja perquè el club no posa solució a un tema tan delicat com el tema dels bars. O sigui, no hem d'oblidar el que va passar a l'últim partit de Lliga. Els bars sense aigua, gent marejant-se a la grada. Principal culpable poder va ser l'horari, que això va imposat per televisió, senyor Tebas i de més. Però clar, considero que els serveis que té Montilivi, en sentit restauració, sentit serveis pur de lavabos, no estan acordes ni a segona divisió. O sigui, no crec que es pugui ja deixar aquest tema gaire més temps. Jo esperava que aquest any es fes alguna cosa. S'ha agafat molta pasta de Champions, s'ha agafat molta pasta d'entrades de Champions, s'ha agafat molta pasta de televisions, i al final la sensació que es té des de fora, que segur que no, però la sensació que es té des de fora i el primer comentari que et ve al cap és algú s'està emportant la pasta, algú s'està embutxacant la pasta, perquè no és normal. No és normal, s'estem prioritzant poder coses que s'haurien de prioritzar més tard. I bueno, ja sabeu que jo amb Montilivi estic molt calent, jo amb l'equip amb els que surten a la gespa sempre estic a mort, m'agradin més, m'agradin menys, al final vesteixen les nostres samarretes, se'ls ha de recolzar i s'ha d'estar amb ells, però sí que és veritat que amb la directiva cada dia estic, no diré en contra, però més desanimat i més decebut. Fins aquí el programa d'avui, fins aquí arriba Els Cunyats de Montilivi.